antic. Una adaptació de la obert la minissèrie porta. Serrallonga, personatge interpretat per l'andorrà Isaac Ferriz, obrirà la 13a mostra de cinema en català el proper 2 de juny. Es tracta de la història d'un bandoler que esdevé llegenda després de cometre un crim en defensa pròpia i haver d'escapar de la justícia. La segona projecció serà el documental Arropiero, el vagabund de l'amor, de Carles Balaguer, que narra la vida d'un indigent català que va cometre 48 crims a l'estat espanyol. Serà el 9 de juny. La seguirà la telemovie Viatge vertical, el 16 de juny. Se centra en un viatge que el protagonista emprèn després que la seva dona l'obligui a abandonar el domicili conjugal. La mostra es tancarà a la tardor amb la projecció del Coronel Macià, basada en la vida d'aquest personatge. Enguany se celebra el 75è aniversari del naixement de la mort de Macià i el 150 aniversari del seu naixement. Amb motiu d'això, el centre està organitzant una sèrie d'activitats que giraran al voltant de la figura de Francesc Macià i sobretot de la seva relació que va tenir amb el Principat d'Andorra. Per completar la pel·lícula, el Centre de la Cultura Catalana organitzarà diferents activitats paral·leles, com una taula rodona o una exposició sobre Macià. I la setmana que ve ja us cridarem perquè presentem el premi.